La sociologia, quan ha estudiat aquest fenomen, hi ha hagut com una gran divisió. Els que creuen, i van guanyar força la partida, que només allò que és donat, és a dir, les estructures faciliten que les persones s'organitzin, i aquells que creien que són les persones les que inicien per voluntat pròpia la capacitat d'organització, les mobilitzacions, etc. M'explicaré amb exemples. Hi hauria hagut un moviment obrer com el que hi va haver al segle XIX i al segle XX sense les fàbriques, el veïnat popular, la comunitat de veïns, els ateneus, etc. No. Què passa quan aquestes estructures s'esmicolen? Doncs passa que aquella capacitat d'estar junts per pensar col·lectivament i actuar conjuntament, aquella capacitat de sentir-se l'un amb l'altre perquè hi havia una empatia fàcil, en igualtat de condicions, s'esmicola i l'acció col·lectiva, en aquest cas del moviment obrer, baixa d'intensitat. Quan la capacitat de l'entorn per facilitar la mobilització disminueix la seva capacitat d'incidència sobre les persones, pren més relleu la voluntat d'aquestes persones per sumar-se en una acció col·lectiva, però ja és un acte, o ha de ser un acte més voluntari que no pas generat pel teu entorn. Per tant, la dimensió aquesta estructural és important per explicar una tendència major o menor a garantir mobilitzacions polítiques. On no hi ha aquesta densitat de relació que anomenem estructures, hi ha molta menys capacitat d'organització per a l'acció conjunta. És així de simple. Per tant, Barcelona, per exemple, té més capacitat de reacció front a diverses qüestions perquè té un teixit associatiu molt més potent que altres ciutats a l'Estat. I d'aquesta manera, compartir informació, compartir coneixement, compartir interessos i valors és més fàcil, és més productiu de cara a marcar posicionaments conjunts molt potents. Si no, no s'explicaria que Barcelona hagi estat l'escenari de grans mobilitzacions, les darreres contra la guerra, que han estat referència mundial. Però que les persones finalment s'acabin associant o no, acaben implicant-se o no, no és una cosa que des del punt de vista científic es pugui plantejar de manera inequívoca, perquè quan estem parlant de persones estem parlant en definitiva de llibertats que s'exerceixen en direccions les que siguin. D'aquí que hi hagi qui planteja des de la perspectiva més economicista, i acabaré aquest punt amb això, que en realitat les persones, si són racionals, això ho deia el senyor Mancur Olson, un economista que feia sociologia, si són racionals en el sentit estret del terme, és a dir, que intenten aconseguir sempre maximitzar el seu propi benefici personal, haurien d'aprofitar-se dels altres, dels guanys dels altres, i no actuar ells. No? És la lògica que en anglès és el free rider, en castellà el gorrón, nosaltres podríem dir-ne l'aprofitat. Per tant, aquest senyor el que diu és que com que aquesta és la premissa d'entrada, després la relativitza i estic esquematitzant, diu, què han de fer les organitzacions que existeixen per una voluntat moral original? És garantir una membresia estable, i com ho fan? Doncs com que les persones en principi no estan interessades en fer més del que sigui necessari, les organitzacions, les associacions, totes, han de proporcionar incentius selectius a aquestes persones. I n'hi ha dos, positius, és a dir, tot un seguit de serveis particularitzats a la membresia que permet estabilitzar aquesta membresia i que acabi veient que el fet d'estar associat té algun tipus d'avantatge en el curt termini per un mateix, que va més enllà dels objectius a llarg termini. Aquest seria un incentiu selectiu positiu, però també un de negatiu. L'organització que demonitza generalment les petites, aquell que no hi és, el fet de no ser-hi és el cost aquell moral de dir bé, si no hi soc quedaré fora de tot,
em marginaran, no estaré en el circuit i haig de ser, no? Amb el que ens veiem, no? De cop i volta amb un conjunt de trames o de mecanismes interns a les associacions que no tenen a veure tant amb els objectius finalistes d'aquestes associacions, moviments, partits, etc., sinó amb la capacitat de disciplinar la pròpia, diguem-ne, militància. Però en qualsevol cas, les persones són o no són fonamentals? Jo crec que sí, perquè malgrat que tenim aquest marge de maniobra no absolutament lliure, insisteixo, tenim capacitat de prendre consciència sobre aquest marge de maniobra i ser-ne crítics. I el lideratge ha estat mal estudiat i mal girbat perquè sembla una cosa lletja, no? Perquè en realitat no, tothom és important, tothom fa el que humanament pot, ningú és més que l'altre, però el fet és que hi ha hagut persones que han galvanitzat. Max Weber parlava de persones carismàtiques, capaces de transmetre, de dinamitzar, d'il·lusionar, de projectar, de convèncer, etc. I aquestes persones també han estat fonamentals a l'hora de tirar endavant processos d'acció col·lectiva. La capacitat de lideratge és fonamental. No hem de pensar només en aquella persona especial, sinó en aquelles persones crucials. I d'acord, ningú és insubstituïble, no és important competir si no participar, tot això està molt bé, però és veritat que hi ha persones que a vegades semblen insubstituïbles i que quan no hi són es troben molt a faltar i que la seva absència explica part de les desfetes de determinades associacions, moviments socials, etc. Per tant, el lideratge generatiu, creatiu, és tan important com allò que ens ve donat i que marca el nostre entorn. Després ens trobem que la dinàmica ens porta a que no tot sigui sempre tan apassionant i que la mateixa capacitat d'acció que s'acaba estructurant en associació, en moviment social, etc., acaba generant un conjunt d'interessos no sempre iguals per a tots els membres que fa mantenir també l'organització. I el que estem veient és que, per una banda, simplificant moltíssim, tenim gent en el camp de la desafecció, en el camp del no interès, també en el camp de la més majúscula de les ignoràncies, que no s'incorporen. Tenim una massa crítica incorporada flexiblement a diferents nivells. No és possible el militantisme, però sí el compromís, i que sigui un compromís en alguns casos majúscul, i tenim una ciutadania cada vegada més reflexiva que explica com és possible a vegades que hi hagi mobilitzacions de gran escala en aquesta ciutat. Una ciutadania que pren posicionament conjunturalment i surt en família a posicionar-se, que són les persones que entren en un diàleg, si voleu, més passiu, que prové d'aquesta massa crítica organitzada, que és capaç, per altra banda, per pròpia expertesa, per pròpia experiència, de filtrar la informació que li ve donada, que és capaç de sortir a gran escala al carrer quan és necessari, o de marcar posicionaments que van més enllà de la capacitat d'organització. Marcar-se fites democràtiques de profunditat implica que aquesta massa crítica organitzada no perdi mai la capacitat, encara que sigui conjuntural, d'entrar en diàleg amb moltíssima més gent. Perquè llavors sí que es perd una base fonamental de l'exercici de la democràcia en majúscules.